Hola, jo sóc Esno. Avui som 23 de setembre de 2025. La barba. M'ho tallo o no m'ho tallo? Perquè això no surt, no surt. I això sí. Per què? No ho sé, no ho sé. I el cabell. Això? Curt o llarg? Rib. Tremor. La barba. Sí o no? No, no, per mi, però... I els cabells llarg o, o curt? O curt. Adeu, que vagi bé i el dijous hots. Adeu. És festa demà a Barcelona. Adeu.